El Centre Cultural es va omplir el dissabte de poesia i de música. El talent més amateur va tornar a protagonitzar el Memorial Andreu Cruixent. La poesia. El sol estaba nublado. Sobre sus cabezas se oían truenos de fuego. Olor a carne requemada de cuerpos que yacen sobre el suelo. Ilusiones que no llegaron. Vidas que se perdieron. Una poesia a vegades tranquil·la i sossegada i a vegades trepidant i frenètica. Caballo de hierro, com un trueno atraviesa la pradera, sembrando la muerte. Me robas el futuro y pones tu ley a sangre y fuego. Me robas todo, también los besos de mi hijo. Me haces firmar papeles que no entiendo, que tú nunca cumples y me asilas en reservas. No me hables... Un fragment de l'òpera Rosalca, interpretada per la cantant amateur l'Assumpta Mayoralgo, que no ha fallat cap any. La sorpresa de la nit la va donar, però, en Marc Felipe, un jove poeta, humorista i cantant que va convertir-se en uns minuts en Joan Manuel Serrat, cantant el poema Res no és mesquí, de Salvat Papasseit. Ni que pores i sarda, ni es fosca l'aventura, la nit i la rosada és clara que el sol surt i s'ho hi pren i té delit el bany que se'n miralla el llit de tota cosa feta. Res no és més aquí ni tot ric com el vi. Entre actuació i actuació, aquest any els veïns del centre de la vila van portar Catalana de Jazz, un grup de jazz de Cardedeu que va deixar embadalit el públic amb el seu joc de guitarres.